Hi ha qui no es pot imaginar un món sense animals. Hi ha qui no es pot imaginar un món sense aigua. Pel que a mi respecta, sóc incapaç d'imaginar un món sense llibres. Amb els llibres he viatjat, amb els llibres he pogut viure 1000 vides. Els llibres m'han ensenyat a pensar i amb el pensament he sigut lliure. Així que, per favor, llegiu molt. La lectura és una fàbrica de somnis. I a mi, per què m'agrada llegir? Doncs perquè amb la lectura puc conèixer milers de personatges, visitar centenars de llocs o viure milers d'aventures sense eixir de casa, ja siga a través dels nostres clàssics, o amb la resolució d'un assassinat, o vivint una romàntica història d'amor, o pot ser una de por, i les meues preferides a la vostra edat, viatjant a mons de fantasia. Siga com siga, vos animem a llegir, perquè amb la lectura l'aventura està servida. Hola, alumnat. Estic segura que tots aquells i aquelles que dieu que no vos agrada llegir encara no heu pogut trobar un llibre que de veritat vos enganxe i vos agrade. De segur que si aquest curs trobeu un, la vostra visió de la lectura canviarà. Us animo que aprofiteu l'espai lector per a trobar històries, temes, coses que siguin del vostre interès i que la lectura es convertisca en un plaer. Sovint, sobretot aquests darrers anys, m'han preguntat les raons per les quals mai no havia contat la meva prodigiosa història. Amb els llibres s'endinsem en històries increïbles. Bé, jo us vaig a llegir un fragment de Fahrenheit 451, que és una novel·la que conta les circumstàncies d'un estat on els bombers cremen els llibres en lloc de sufocar incendis. Un llibre va caure-li a les mans, gairebé obedient, com un colom blanc agitant les ales. La seva mà va tancar-se com una boca. Va prémer el llibre contra el pit amb una devoció salvatge, amb una cega inconsciència. Mentrestant, els altres, al pis de dalt, abocaven piles de revistes a l'aire polsós. Queien com ocells exterminats. Llegir és com viatjar per infinits mons i paisatges. Bon viatge i bones lectures. Ricardo, una aranya! Tranquil·la, estic fent l'inventari dels insectes il·lustrats que trobe a l'hort. Andrea, tinc ganes d'aventures. L'estiu ha sigut supercurt. Doncs fes les maletes i anem a buscar el tesor de One Piece. Alba, necessite cridar, necessite expressar-me, necessite... Vine, tinc la solució per a tu. El quadern on per fi em puc expressar sense filtres. Natàlia, l'espantamosques ha desaparegut. No passa res, jo t'ajudaré a descobrir qui ha robat la màquina infernal. Sergio, m'han expulsat de la sala de profes. Què faig? Jo tinc un plan per a tu. Vine amb mi a Madland i així podrem resoldre l'enigma del talismán aritmètico. Andrea, saps com podem canviar el món? Doncs no sé, però jo estic agafant idees de la biografia il·lustrada de Steve Jobs. Tria el llibre que vulguis, desconnecta i comença un camí d'amor cap a la lectura.